en els futurs tractaments. En comptes d'atacar directament les cèl·lules tumorals, els nous fàrmacs fan que sigui el mateix sistema immunitari de la persona el que destrueixi aquestes cèl·lules. I és que quan apareixen cèl·lules malignes a l'organisme, els limfòcits hi acudeixen per destruir-les, però es troben que algunes es protegeixen amb una membrana que actua com un escut i no poden eliminar-les. Llavors aquestes proliferen i s'estenen pel cos. Les noves teràpies, anomenades inhibidores de la PD1 i de la PDL1, bloquegen aquestes barreres i permeten que els limfòcits les ataquin. El bo d'això és que és un tractament que té el potencial de ser durader, que pot durar molt temps, per ara està durant mesos, amb alguns malalts anys, i és perquè el sistema immunitari se'n recorda de qui ha d'atacar, i aleshores el càncer té menys possibilitats d'escapar-se. Aquesta línia d'investigació no és nova, però ara s'han presentat els resultats més prometedors. En la meitat dels casos de melanoma amb metàstasi ha desaparegut el tumor. Fins ara teníem poques opcions de tractament que sigués efectiu a llarg termini. Amb aquests nous fàrmacs aconseguim tenir una alta freqüència de respostes que són duraderes. Els fàrmacs estan provant primer en melanomes perquè el sistema immunològic hi té una influència molt gran, però també pot funcionar en altres tipus de càncer. Precisament la seva aplicació en càncers com el de pulmó, còlon, mama o estómac és el que s'està estudiant en altres centres d'investigació oncològica com l'Hospital de la Vall d'Hebron. S'ha aconseguit amb altres tumors que era bastant impensable que l'activació de la immunitat pogués tindre aquest efecte tan important. També en altres hospitals catalans, com el Clínic o l'Institut Català d'Oncologia, s'està fent recerca en aquesta direcció en fases més preliminars. Encara no són els medicaments definitius, sinó que estem en la línia de que vagin venint nous medicaments que actuen d'aquesta manera i que aconsegueixin primer allargar la vida dels pacients i més endavant possiblement incrementar les tasses de curació. Hem de ser prudents. Fins ara són pacients molt seleccionats, pacients que estan dintre d'assajos clínics, amb la qual cosa són pacients tots amb una sèrie de característiques molt buscades. Calen, doncs, més estudis, però en un any ja es podrien aprovar els fàrmacs per al melanoma maligne als Estats Units. A Europa podrien trigar una mica més perquè aquí els òrgans reguladors demanen una evidència científica més àmplia a l'hora d'aprovar nous medicaments. En una altra de les informacions destacades del dia, avui hem sabut que Catalunya tindrà una veu pròpia a la UNESCO. La Generalitat hi podrà enviar representants al marge de les autoritats espanyoles. Ho preveu un article de l'Estatut que el Constitucional no va recórrer, per això l'executiu central no hi ha posat entrebancs. Artur Mas ho ha anunciat des de París en una jornada per fer contactes econòmics, entre ells amb la Societat Francesa de Ferrocarrils. La visita oficial d'Artur Mas a París ha acabat amb una trobada amb empresaris francesos i catalans a la delegació de la Generalitat a París. Abans s'havia reunit amb el president de l'empresa de ferrocarrils de França, amb els ulls posats en una futura alternativa ferroviària catalana a Renfe. Però sobretot, el president ha vingut avui a París per presentar l'acord bilateral amb la UNESCO. Doncs a partir d'ara hi haurà aquesta col·laboració directa, es podran enviar representants de la Generalitat a la pròpia UNESCO. Per què? Perquè la UNESCO toca temes de ciència, de cultura i d'educació. I per tant toca temes que directament són competència en bona part del govern català. L'acord presentat a la directora de la UNESCO permetrà a la Generalitat enviar personal propi i participar en projectes sense haver de passar per la delegació permanent espanyola. És un acord a què han arribat el govern català i el Ministeri d'Afers Estrangers espanyol. Mas anirà pròximament al Brasil i avui participava també en un simposi sobre desenvolupament sostenible que portava per títol La transició energètica. La dénomination, c'est la transition, non? Nous qui nous sommes dans une transition aussi politique qu'un pays, je peux vous dire que s'il faut concrétiser beaucoup, la principale conclusion, c'est la transition de la mentalité. Aquesta és l'única referència i encara implícita d'Artur Mas a la política catalana a la seu de la UNESCO. I és que entre les diferències que hi ha entre els governs català i espanyol, allò que es refereix a la política exterior és precisament un dels terrenys on hi ha més susceptibilitats. Toni Cruanyes, TV3, París.